Bon dia, classe de quart. Avui farem un parèntesi en la unitat i veurem com analitzar una font gràfica, és a dir, una imatge, una il·lustració, una caricatura, una fotografia, com analitzar això com un document històric, perquè ja sabeu que els documents històrics poden ser discursos, poden ser textos que n'hi ha llibres historiogràfics, poden ser qualsevol document escrit, però també poden ser documents gràfics, poden ser imatges, poden ser fotografies, poden ser estadístiques. Ara veurem com analitzar el segon grup. Primer de tot, no us assusteu perquè les pautes generals són les mateixes. Val? Començarem analitzant si és una font primària o secundària. Si és una imatge, una il·lustració, una caricatura que es fa en el moment històric al que fa referència, direm que és una font primària. Val? Tanmateix, si es tracta d'una imatge, caricatura, il·lustració, mapa, que es fa en un moment diferent, que es fa posteriorment i amb la intenció de fer una espècie d'explicació historiogràfica, amb l'intenció de parlar d'història, ja direm que és una font secundària. Exactament igual que quan parlàvem dels textos. Com podem saber si es tracta d'una font primària o d'una font secundària? Bé, el més fàcil és que estiga la data. Si està la data de la imatge, el moment en què es va crear la imatge, podem fàcilment, si coneguem el període històric o l'esdeveniment al que fa referència, podem fàcilment trobar un nexe, no? El problema està quan no està la data. Imagineu que vos posi un mapa d'Àfrica, no? Si el mapa té tipografies antigues, té una edició estranya, els contorns d'Àfrica no estan del tot definits, val? Aleshores segurament es tractarà d'un mapa del segle XIX, a més això es veu evidentment, no? Si el mapa, pel contrari, té una tipografia actual, uns colors que s'utilitzen avui dia, que pareix que siga un llibre de text, segurament aquest mapa serà un mapa actual. Per tant, en el primer cas seria una font primària i en el segon cas seria una font secundària. No us preocupeu per això, perquè jo sempre, si vos poso un document d'aquest tipus, en un examen o on siga, vos indicaré la data. Això és més fàcil observar-ho amb un exemple. Vos vaig a posar una imatge d'una caricatura de la conferència de Berlín. Val? No sabem quin és exactament el títol de la caricatura, però sí que sabem que la data en la qual es va fer és l'any 1885. Quina coincidència! L'any 1885 és el mateix any que va tenir lloc la conferència de Berlín. Aleshores, ja sabem de sobre que és un document primari. Segurament és una caricatura que va eixir als periòdics un dia, 2 o 3 després de que tingueren lloc les reunions de la conferència, no? La segona qüestió és de quin tipus de document es tracta. Val. Això no és, evidentment, no és un mapa. Tampoc és simplement una il·lustració, va més enllà. És una caricatura. Com sabem que és una caricatura? Bé, observem la imatge, no? N'hi ha una taula com de dinar, no? I n'hi ha unes quantes persones, una taula xicoteta més, i n'hi ha unes quantes persones al voltant de la taula. N'hi ha una persona que segurament reconeguereu ja, és Otto von Bismarck, no? El canciller d'Alemanya, el que va capitanejar la reunificació alemanya, no? I què està? Està tallant un pastís on posa Àfrica. Val. La imatge serveix per a il·lustrar la conferència de Berlín, sí, però vosaltres penseu que realment va ocórrer aquesta situació? Realment la conferència de Berlín va ser això? Evidentment no. A la conferència de Berlín segurament n'hi havia mapes i n'hi havia persones que estaven dibuixant les línies amb el mapa, no? N'hi havia papers, n'hi havia segurament taules més amples i n'hi havia un altre protocol, un altre estil. Evidentment no es tracta d'un dinar on la gent es repartís un pastís. Això què és? És una caricaturització d'una situació. Val? És una situació que d'alguna manera es deforma o s'exagera per a denunciar alguna cosa. Bé, ja sabem el tipus de font, primària, i el tipus de document, caricatura. Ara el que podem fer és passar a la descripció d'allò que estem veient a la imatge, no? Podem dir que els principals dirigents mandataris europeus
o diplomàtics estan reunits al voltant, en realitat uns pocs homes, no? Estan reunits al voltant d'una taula i que n'hi ha una persona que no està asseguda, que està alçada i que porta un instrument per a tallar un pastís. Al pastís posa Àfrica i aquesta persona és Otto von Bismarck, no? El canciller d'Alemanya. Per què Otto von Bismarck? Perquè Otto von Bismarck va ser qui va convocar la conferència de Berlín. Però encara no arribarem a això, simplement estem descrivint. No anem a relacionar el que diu, el que ens explica la imatge amb el que sabem d'història. De moment estem en la part de la descripció, simplement descrivim el que estem veient, no? Veiem que Otto von Bismarck està tallant el pastís on posa Àfrica. La descripció no fa falta que siga molt llarga. En aquestes oracions seria més o menys suficient. Ara ja passem a relacionar la imatge amb el context històric, no? Com hem estudiat l'època del colonialisme, ja sabem, ja podem dir moltes coses, no? Podem dir que a la segona meitat del segle XIX els exploradors van anar per Àfrica i per Àsia i van descobrir molts territoris. En aquests territoris, a poc, van anar assentant-se les potències colonials, és a dir, les metròpolis, els estats europeus. Conforme els estats europeus van anar ampliant la seva àrea d'influència, va començar a haver-hi certes tensions, certs conflictes en les fronteres entre els diferents estats europeus. Aquestes tensions, aquests conflictes havien de solucionar-se. Es va convocar, Otto von Bismarck, canciller d'Alemanya, va convocar la conferència de Berlín per tal que els europeus pogueren repartir-se Àfrica d'una forma més o menys pacífica i no hi haguera conflictes importants que pogueren desencadenar una guerra mundial. Sabem que oficialment, podem afegir més informació, sabem que oficialment Otto von Bismarck la va convocar amb raons, humanitàries, no? Portar la civilització als africans, tenir compte el seu estat, el seu benestar, etc. Realment el que es tracta és de repartir el territori. També podem afegir que, podem aprofitar que estem parlant del context històric i afegir que els europeus extraïen matèries primeres, feien plantacions, extraïen matèries primeres com el cautxú, com el cafè, com el cacau, sobretot productes agrícoles i també productes que s'utilitzen en la indústria. Els europeus també aprofitaren per exportar els seus capitals, és a dir, invertir en comprar terres, en construir ferrocarrils, en maquinària, en fer més productiu l'extracció de matèries primeres. També una part dels europeus emigraren cap al continent africà i van ser les èlits que dirigissin totes les empreses colonials. Tot això estava disfressat d'una espècie de colonialisme filantròpic. Es tractava de portar la civilització a Àfrica i a Àsia, de portar els avanços mèdics, de portar la democràcia, de portar tot el benestar europeu a aquests països que estaven en condicions primitives. Tot això faria referència al context històric. En aquesta part, és en la que vos hauríeu d'estendre més. Una vegada hem parlat del context històric, és l'hora de parlar de les idees primàries i les idees secundàries. L'idea primària jo crec que està clara, no? La idea primària és que a la conferència de Berlín els europeus es dedicaren a repartir-se territorialment Àfrica. I realment poc més podem extraure d'aquest document. Si ens posem a filar fi, podríem dir que aquesta sorpresa, aquest amanerament que mostren els signataris europeus quan Bismarck està tallant el pastís, pot fer referència un poc a aquesta forma de disfressar el colonialisme econòmic, d'extracció de matèries primeres, d'explotació de la població indígena, com un colonialisme filantròpic, de portar la civilització, de portar millores a Àfrica, etc. Aquesta podria ser una idea secundària. Però bé, amb això seria suficient. Per acabar el comentari podem posar una espècie de conclusió o resum general d'allò que hem dit. En el cas de les caricatures, jo pense que el millor és explicar per a què serviria aquesta caricatura en el context en què va ser publicada.
I la conclusió aniria a dir alguna cosa pareguda a aquesta caricatura denuncia l'hipocresia dels europeus que convoquen una conferència a Berlín per a preocupar-se del benestar dels africans, però que realment aquesta conferència del que tracta és de simplement de repartir-se el territori. Bé, ara la tasca que heu de fer és anar a la pàgina 140, buscar l'exercici 3, a l'exercici 3 n'hi ha una fotogràfica. El que heu de fer és fer un comentari seguint, no heu de respondre les preguntes que n'hi ha ahí, heu de seguir les pautes que jo vos acabé de donar i fer el comentari d'eixa imatge, d'eixa fotogràfica, que ja vos puc adelantar que també és una espècie de caricatura, seguir les pautes que jo vos he donat. Si us sembla més fàcil, podeu posar-lo en forma de punts, no? Tipus de document, tipus de font, resum, context històric, idees principals, idees secundàries, resum o conclusió, val? Però també podeu fer-ho directament en paràgrafs i explicant cada cosa. Es tracta, en qualsevol cas, de que redacteu, de que vos expliqueu. No, en el cas de si és font primària o secundària o de si és el tipus de document del qual es tracta, no fa falta estendre's massa, però en la resta sí que cal certa explicació, sí que cal certa extensió. Feu com a mínim 500 paraules i com a màxim 1.000, val? És a dir, aproximadament un full i mig en Word. Podeu entregar-me-lo en document de Word, en document de PDF. Si no podeu cap de les dues maneres, podeu fer una fotografia o escanejar el text que heu escrit vosaltres, val? I podeu entregar-me-lo també. Però heu d'entregar-lo per la tasca, d'acord? Solo fui para ti una aventura, una farsa, una caricatura, el reflejo de tu vanidad.